Vintageros, a punt de començar un nou monogràfic, un tema per tractar-lo a fons. El raïm sumoll és el que hem triat. Per què el sumoll? N'hi ha de diferents, n'hi ha de negre, n'hi ha de blanc. Com són? Com és aquest raïm? Perquè a Catalunya n'hi havia molt de plantat i en aquest moment això és bastant escàs. Anem a visitar cellers, anem a visitar vinyes i anem a veure què puguem trobar i, a més, és deliciós, s'estan fent coses interessants. Vinga, acompanyeu-me, que tenim molta feina a fer. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Ramon, bona tarda. mireu allà, Sant Comas. Sí, senyor. És la finca i això és el celler Pardes. Això és el celler Pardes. Sí, per què? Per què sumoll? Per què t'has engrescat amb això? Bé, amb el projecte Pardes, que som dos viticultors, vam considerar que forma part de les nostres arrels vitícoles. El sumoll era un raïm important aquí a la comarca i de ser probablement el raïm negre més important, amb més pes en quant a quantitat, ha passat a quasi bé a desaparèixer com a raïm. El fet de treballar amb sumoll lliga una mica amb la filosofia, molt directament amb la filosofia del nostre celler, que sempre ha sigut intentar donar el màxim protagonisme a les varietats autòctones. Jo sempre dic que el sumoll és un vi molt noble, molt honest, perquè es detecta de seguida que és un sumoll. 2002 no el vam fer perquè va ser un any molt difícil i pel sumoll encara més. El que tenen una mica les varietats com el sumoll que marquen més el caràcter de l'anyada, podríem dir. O sigui, els anys més càlids, per l'experiència que tenim nosaltres, són els anys que més l'afavoreixen. Aquí, en aquest lloc, també es fa sumoll i ens teniu que explicar. Som a la població, o diguéssim a la zona, que hi ha més sumoll del món. Per què s'havia arrencat el sumoll? Perquè un pagès... Perquè van venir les classes modernes i aquestes classes ja no... Classes modernes, què són les classes modernes? L'ull de llebre mateix, que abans no hi havia gens, els merlots i tot això. El cabernet. Raïm forani. I anem a veure una vinya de sumoll blanc de 60 anys, que és una de les poques que queden a Catalunya. Només en queden 5 hectàrees a tot Catalunya i ell en té una bona part. Bueno, heus aquí el sumoll, de les poques vinyes de sumoll que hi ha a Catalunya. Les poques. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine, summer wine. When I woke up, the sun was shining in my eyes. És un vi que també ha anat canviant en aquests anys. Té una part, suposo degut també a la acidesa alta, a la criança amb lies, té un procés d'una mica de tancat, no de reducció, però sí de tancament. Algun periodista de Madrid en diria carrasca i hojarasca. Aquest és el 2009 que porta en bota des del mes de desembre. A mi m'encanta l'aroma que té aquest vi. No és cert que l'Espró sigui tan forta. No, aquest no té tan forta. Aquest també una mica té, Quin any ha de ser? 2008. Aquesta és la que està copejada amb la garnatxa. Això mateix. Trobes que té tot un perfil d'aromes diferents. Sí que té la fruita vermella, tipus maduixa, no tant mores. Em recorda molt a la pellofa de l'ametlla, i molt a la garrofa seca. Per mi és un descriptor del sumoll. És una característica que altres vins no tenen. I aromàticament, d'on hem estat avui, una mica això el sotabosc que dèiem, aquell càlid d'aquest temps, de si una mica el fonoll o la fanigola, una mica aquest perfil aromàtic, no un sotabosc de tardor, sinó aquest sotabosc càlid d'aquest temps, de plantes aromàtiques. Vintageros, animeu-vos amb el sumoll, ja en sabeu. Provem vi de Catalunya per conèixer el nostre patrimoni enològic.